Gràcies, presidenta, diputats, diputats, consellera, gent del Penedès, bona tarda. Abans que res, permeteu-me una prèvia, que és en contesta en resposta a la intervenció del diputat Santi Rodríguez del Partit Popular. Dir-li només, dir-li les coses perquè se sàpiguen. Les esmenes que no van ser discutides a comissió són esmenes que no van prosperar a la ponència, són esmenes que van venir acompanyades d'un informe del lletrat i que més a més es va decidir per majoria de la mesa. Vull dir, no va ser una decisió del Garriga, sinó que va ser una decisió de la mesa de no atendre-les. I és allò, cap problema en debatre, ara els debats s'han d'organitzar. Dit això, l'aprovació avui de la modificació de la llei de vegueries per incloure la creació del Penedès a la reordenació territorial de Catalunya obre una porta important pel futur de les comarques d'Anoia, el Garraf, Alt i Baix Penedès i col·loca el Penedès, de fet, dins de l'organització territorial del país amb les mateixes condicions que les altres regions. Aquesta era, de fet, l'escenari que volíem. El dibuix que molts anys de lluita i reivindicació per part de la gent del territori, gent d'alguna manera avui representada en la tribuna, doncs ha fet possible. A tots vosaltres, doncs, moltes gràcies. Debatem i aprovem una modificació sorgida de la vostra lluita, de la vostra persistència, de les vostres aportacions, de la quantitat enorme de raons que heu sabut explicar en cada un dels fòrums de reunions, de debats sobre el model territorial de Catalunya o com enteníem, dibuixàvem i volíem aquest Penedès en el mapa del país precisament per poder mirar el món. I arribem amb interrogants, amb dubtes, amb molts pros i contres damunt la taula, però també amb opinions moltes i voluntats compartides i el clar convenciment que segurament el que estem fent és el millor per a la nostra comarca, per a la nostra gent i també pel nostre país. Defensant la vegueria del Penedès, no ens hem reclòs en cap malic històric d'un suposat reducte. Ens hem instal·lat en posicions de defensa, ni ens hem posat en posicions de defensa localista, no és cert això, sinó que ho hem fet i ho fem en projecció social, humana i política d'un territori concret dins l'àmbit nacional de Catalunya. En la defensa del Penedès com a vegueria ens hem passat molts anys aportant multitud de raons per tal de convèncer la gent. Un territori que substancia la diversitat geogràfica de manera harmònica i equilibrada, una massa crítica que té dret i possibilitats de tenir serveis, un territori amb ciutats fortes, viles i pobles dinàmics, una diversificació econòmica, una universitat, en definitiva un pòsit cultural forjat durant molts anys, envejable i un excel·lent marc patrimonial. Som coneixedors de quins són els nostres fonaments geogràfics i humans, de les nostres limitacions que encara tenim al damunt, de la mateixa manera que som coneixedors de les nostres possibilitats i, com no, de les necessitats del nostre territori. Ara és hora de posar a debat damunt la taula de treball les potencialitats de què tant hem parlat, aquelles que posem al servei de l'articulació del territori, una articulació que ens ha de permetre la gestió d'un territori en dimensió humana gestionat des d'una proximitat assumible, creant sinergies entre comarques, generant riquesa i fent-ne una distribució justa i equitativa, creant òrgans de gestió de polítiques actives d'ocupació que treguin per sempre més algunes de les nostres comarques de ser líders en atur. Una articulació per preservar els espais agraris propis del Penedès, els valors econòmics vinculats a aquest i la conservació del paisatge com un potencial turístic i, per tant, de dinamització econòmica. I fer també de l'acció universitària una complicitat amb els sectors econòmics i socials de les comarques, de les nostres comarques, com a motor de canvi i potenciar la convivència de diversos sectors de producció. Com bé deia algú, és evident que som un territori de pas, així és la història, però d'aquesta situació cal treure'n les millors possibilitats donant-li precisament un actiu territorial. Terra de pas, doncs, sí, però amb unes infraestructures al servei del propi territori i no solament de servitud, que contribueixin a l'equilibri interterritorial. No hem arribat aquí, fins aquí, ni per egoismes localistes ni per actituds ruralitzants, sinó tot el contrari. Estem on estem per haver fet un camí de volada llarga, mirada oberta i horitzó de país. Un camí construït amb aportacions importants fetes des del món cultural, associatiu, des del món econòmic, social i polític. Un trajecte en el qual hem pogut escoltar, i de fet ho hem escoltat, al llarg de moltes reunions i a les compareixences mateix, persones compromeses i coneixedores de la geografia, el territori i l'urbanisme.
Aspirem a disposar d'un territori cohesionat políticament i administrativament, amb voluntat de simplificar duplicitats administratives, amb voluntat de vertebrar serveis, de fer xarxa, d'evitar la intromissió de plans externs a la nostra estructura territorial, que fa que tinguem pèrdua de factors de creixement propis i estar sempre depenent d'interessos metropolitans. Per tant, no acceptem ni volem que se'ns pengin falses etiquetes, ni sota falses discursos progressistes o suposadament modernitzadors, ni sota la fal·làcia de simplificar administracions i agilitzar tràmits dins de suposats àmbits territorials que prepotents, sempre s'han manifestat com a no inclusius. Avui, amb l'aprovació d'avui, no renunciem ni venim res del que afecta els nostres pobles i comarques. El nostre sentiment de la modificació de la llei i a favor de la creació de la Vegueria Penedès no és cap benedicció ni cap xec en blanc a les propostes que avui pensem o creiem estan damunt la taula de govern i que dibuixen el futur urbanístic de la regió i que han de contemplar les potencialitats i necessitats del conjunt de les nostres comarques. Aprovant la modificació de la llei de vegueries per incorporar-hi la del Penedès, prenem una opció, la que pensem és més encertada, la que pensem ens pot anar millor, la que pensem respon a les nostres necessitats. En cap cas, però, defugim de les problemàtiques que en el transcurs del debat d'aquests anys hem mantingut obert. Tenim voluntat de participació i volem ser allà on es decideixen les coses, en particular aquelles que afecten a la territorialitat del nostre país. És des d'aquest saber mirar les potencialitats i analitzar bé les necessitats que pensem que cal fer una nova mirada que s'ha escrit entorn a l'articulació del nostre territori i no donar res per beneït. Una nova mirada a la concreció en el mapa, en els serveis de sanitat, d'ensenyament i altres, a la concreció, dels espais urbans, industrials, agraris, forestals i a les comunicacions, on una òptica metropolitana, reforçada per la servitud de pas, potser no ha donat l'oportunitat al transport públic, element important de cohesió i equilibri territorial pel Penedès. Tot i que en el debat i en les compareixences ha sorgit posicionaments oposats en referència a l'àrea metropolitana de Barcelona, situat entre les dues grans àrees de Barcelona i Tarragona, el Penedès, pensem, té clar quin paper vol jugar entre mantenir la força i la capacitat de redistribució de riquesa i el perill de metropolitanització rígid i invasiu al qual solament s'hi pot fer front des d'una posició prou pròpia i prou potent. Cal donar una nova mirada al mapa de les infraestructures dibuixat i cal fer-ho des d'aquest àmbit territorial que avui oficialitzem sobre el paper, tot plegat dins un concepte clar de possibilitats presents i futures. Una nova mirada on poder plantejar l'equilibri paisatgístic, agrari, industrial, econòmic, amb una visió global del Penedès. Com s'ha dit, aquest és un país, és un pas més dins l'aposta de diàleg obert, honest i estructurat en termes d'eficàcia i sobretot realista en la mesura que cerca ser fidel a la realitat humana, cultural, mediambiental del Penedès. I permeteu-me per acabar una reflexió. No és casual, ja ho vaig dir un dia aquí, no és casual que avui, en plena discussió política i social sobre la necessitat de construir una nova república catalana independent, sigui possible un cop més donar respostes a la nostra gent i respostes al nostre territori. Perquè és en el marc d'aquesta voluntat emancipadora que la lluita de més de 10 anys de vegueria pel Penedès hi troba resposta, unitat i força parlamentària. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Garriga.